Hola, estudiosos del cubisme. Anem ara a analitzar els criteris amb què se sol dividir el cubisme, posant de manifest que tota divisió comporta no només una divisió cronològica en fases o etapes, sinó una determinada visió i caracterització de les obres. Constatarem que les divisions poden ser vàlides sempre que es tingui en compte que en moltes obres hi són presents diverses característiques i que no tots els pintors compleixen en sentit estricte aquesta evolució. A partir d'aquestes consideracions, enumerarem en termes generals les característiques més definitòries i comunes d'aquestes etapes amb l'objectiu de facilitar un resum de les investigacions i experimentacions que duien a terme els primers autors cubistes. Pel que fa a les etapes, han estat diferents les terminologies que s'han utilitzat per definir les etapes i els canvis que es van produir en el si de la construcció del llenguatge cubista. La més tradicional i estesa ha estat la de dividir el cubisme en una fase cézanniana, 1907-1909, una analítica o hermètica, 1909-1912, i una sintètica, 1913-14. Es tracta, però, d'una divisió que pot ser útil en fins didàctics, però que al·ludeix exclusivament a mètodes estilístics que sovint es presenten junts en una mateixa obra, que són utilitzats només per certs artistes i, per tant, no es poden aplicar d'una manera generalitzada i, a més, no es poden caracteritzar adequadament. Anem a veure algunes de les divisions que s'han proposat. Douglas Cooper, a l'època cubista, prefereix agafar prestada la terminologia que s'empra generalment en estudiar l'evolució de l'art renaixentista, és a dir, primerenc, ple i tardà, que, aplicant-les al cubisme, donen la següent periodització. La fase primerenca de finals de 1906 fins a l'estiu del 1910 d'experimentació a càrrec únicament de Picasso i Braque. La segona seria la fase del cubisme ple, de l'estiu del 1910 fins a l'hivern del 1912, amb la incorporació de Juan Gris i l'aparició en públic d'obres de Leger i seguidors del cubisme al Saló de Tardor del 1910, el dels Independents i de Tardor de l'11 i 12, així com obres de Braque, Picasso, Gris i altres a exposicions celebrades a Düsseldorf, Múnich, Moscou, Nova York, Berlín, Brussel·les, Amsterdam, Barcelona, Colònia i Praga, inspirant a moviments com el futurista, que el 1911-1912 va sorgir amb gran força a Milà, i el col·lectiu Blau i Raita, en les exposicions dels quals es van incloure quadres cubistes, i influint en l'aparició d'altres moviments com l'orfisme, creat el 1911 pel grup de Puteaux, que va adoptar aquest nom per diferenciar-se del cubisme de Picasso i Braque, i es van donar a conèixer en una gran exposició, la Secció d'Or, a l'octubre del 1912. I el raionisme de Leonov i Goncharova, així com en altres artistes, Mondrian, Popova, Udalzova, Malevich, etc. Per a Cooper, aquest període va constituir la fase de maduresa i de major expansió del cubisme, en el curs de la qual va dominar l'escena artística contemporània i va semblar com si anés a transformar-se en un estil internacional. Però tan aviat el moviment va començar a adquirir força pròpia, no va trigar a iniciar-se la seva desintegració deguda a conflictes interns de personalitats i a divergències fonamentals d'objectius que no aconseguirien reconciliar-se a causa de l'esclat de la guerra a l'agost del 1914. És l'anomenada fase tardana del cubisme, al començament de la qual pot situar-se a finals del 1912, moment en què, després d'utilitzar Picasso i Braque la tècnica dels papier collé, els papers enganxats, i crear a partir d'ella un estil sintètic, els moviments i grups de seguidors es van anar disgregant i van prendre altres camins. Del 1914 al 1921, Picasso i Gris, que per la seva condició d'estrangers no havien estat mobilitzats, van poder seguir treballant, desenvolupant un llenguatge més flexible i personal, i el 1917-1918, després de ser desmobilitzat, Braque va tornar a l'idioma cubista i es va posar a desenvolupar pel seu compte un llenguatge més lliure i més poètic.
Així doncs, la fase tardana del cubisme es caracteritzaria també per l'evolució dels tres principals artistes del moviment, que per Cooper finalitza l'estiu del 1921 amb els tres músics, on conflueixen la tendència cubista sintètica i la naturalista. Per la seva banda, Kahnweiler, a El camí cap al cubisme, va fer notar que els descobriments realitzats per Picasso a Cadaqués el 1910 el van conduir a combinar o sintetitzar una gran quantitat d'informació sobre un objecte en una sola imatge i que el nou mètode de treball prescindia de la inicial descripció analítica dels objectes, de manera que el cubisme entrava en una nova fase. Va escriure: "Molt més important, però, va ser el decisiu avanç que va alliberar el cubisme del llenguatge pictòric precedent. Va tenir lloc a Cadaqués, on Picasso va passar l'estiu del 1910. Insatisfet després de setmanes de penós treball, va tornar rendit a París amb les seves obres inacabades, però havia donat el gran pas. Picasso havia obert una bretxa en les formes, s'havia inventat una nova tècnica per a nous propòsits." En l'obra de Braque ja es plantejava un diàleg entre els objectes i l'espai tàctil en què s'emmarcaven. Ara, en l'obra de Picasso i en les obres subsegüents de Braque, s'havia iniciat un diàleg entre els motius temàtics i la manera considerablement abstracta de representar-los. Ens parla, doncs, d'un segon període analític del cubisme. Les obres de Picasso de Cadaqués són hermètiques i abstractes. Fins i tot el crític Arthur Jerome Eddy, autor del primer llibre en llengua anglesa sobre el cubisme i defensor del moviment, va afirmar el caràcter abstracte d'aquestes pintures. A finals del 1912, després de la invenció del papier colé, es va produir un canvi molt més radical en l'aparença de les pintures cubistes de Picasso i Braque, el que ha determinat que la divisió de la història del cubisme en dos períodes, una fase analítica, al final de la qual s'estableix generalment el 1912 o 1913, i una posterior fase sintètica. Karl Einstein, un escriptor i poeta alemany, utilitza el terme síntesi en el mateix sentit. En un article titulat Notes sobre el cubisme, aparegut a Documents el 1929, Einstein distingeix tres fases successives en la pintura cubista. Primer, un període de simplificació i distorsió, seguit d'un període d'anàlisi i fragmentació i, finalment, un període de síntesi. No obstant això, durant el període d'anàlisi a què es refereixen aquests escriptors, Picasso i Braque ja havien trencat amb la perspectiva tradicional i estaven combinant o sintetitzant diverses vistes d'un objecte en una única imatge. El desenvolupament d'una tècnica més abstracta durant 1910 tan sols els va permetre efectuar aquest tipus de síntesi d'una forma més lliure i suggestiva. Va ser Ozenwan i Jean Deret, a la Peinture Moderne, publicat a París el 1925, els primers a veure que si realment existia una veritable ruptura en el cubisme, aquesta es va produir el 1912. Ells van anomenar hermètic o col·lectiu el període comprès entre 1908 i 1912 per oposició a la fase subsegüent en què, segons ells, els pintors van perdre tot sentit del control i la disciplina i van caure en una excessiva presumptuositat. En la seva obra Juan Gris, Kahnweiler comenta que la fase compresa entre 1909 i 1913 va ser anomenada el període hermètic de Picasso i Braque, és a dir, que alguns observadors havien percebut una fase hermètica coincident amb l'analítica. Altres crítics van utilitzar el terme hermètic simplement per descriure l'aparença extremadament complexa, gairebé abstracta, de la pintura de Picasso i Braque del 1911 i 1912. Aquestes pintures no eren molt diferents de les realitzades el 1910. Però va ser en els escrits de Gris on més es va desenvolupar la diferència existent entre un enfocament analític i un de sintètic. Gris, en resposta al qüestionari Chelecubiste, enviat pel Butlletí de la Vida Artística el 1924 i publicat el gener de l'any següent, establia una distinció entre un període inicial d'anàlisi en la pintura cubista, que segons ell era merament descriptiu i per tant no tenia veritable valor artístic, i una fase posterior
en què l'anàlisi d'ahir es va convertir en síntesi. Tres anys abans havia escrit a l'Esperit Nouveau: treballo amb elements intel·lectuals, amb la imaginació. Intento concretar el que és abstracte. Vaig del general al particular, és a dir, parteixo d'una abstracció per arribar a un fet real. El meu art és un art de síntesi i deducció, tal com ha afirmat Reynal. Canwyla recorda una conversa que va tenir amb Gris el 1920, en la qual el pintor es va expressar encara més clarament. Començo organitzant el meu quadre, després qualifico els objectes. Em proposo crear objectes nous que no puguin ser comparats amb cap objecte real. En això resideix precisament la diferència entre el cubisme sintètic i l'analític. Aquests nous objectes no són imitacions distorsionades. El meu violí és una creació que no admet comparació possible. Per a Gris, per tant, el cubisme sintètic implicava un procediment molt precís. La composició d'una pintura s'establia en termes purament abstractes, fins i tot matemàtics, si en referim a les seves pròpies obres. Els motius emergeixen o es superposen a aquesta trama o infraestructura de formes planes acolorides. A mesura que es materialitzen els motius, en convertir-se les formes planes de color en objectes i figures, la rigidesa de la trama geomètrica subjacent es va atenuant i quan la pintura arriba a la seva forma final, aquesta trama sol estar completament emmascarada. En el desenvolupament del seu mètode de treball, Gris, de vegades, partia d'algun motiu específic preconcebut. Això és obvi, per exemple, en el retrat de la seva esposa i en les pintures basades en obres de Cézanne i Corot, totes elles del 1916 i 1917, però fins i tot en aquestes pintures se servia de dos enfocaments diferents, ja que, en cert moment, ignorava els valors representacionals i establia al seu gust relacions formals abstractes entre les formes planes de color que havia arribat a considerar com a matèria primera de la pintura. Aplicats a l'obra de Gris, els termes analític i sintètic adquireixen, per tant, un significat real molt precís. Per contra, no es poden utilitzar de la mateixa manera en relació amb Picasso i Braque. En algunes de les pintures en les que se serveix de tècniques relacionades amb el papier collé, Braque sembla establir primer sobre la tela una trama compositiva abstracta i només després objectiva les formes pictòriques donant-los un valor representacional, literal. I no hi ha dubte que el papier collé va fer que tant Picasso com Braque fossin més conscients de les possibilitats de combinar dos enfocaments diferents, un abstracte i un altre representacional, en una mateixa pintura, ja que treballaven amb elements pictòrics, formes planes de color, que conservaven el seu caràcter abstracte fins a adquirir un valor representacional en ser incorporades al quadre. Anteriorment, l'aparença final de les pintures cubistes era el resultat del procés de fragmentació formal i de la dissolució de l'espai circumdant. Després d'establir l'estructura general, les pintures eren treballades secció per secció fins a aconseguir un perfecte equilibri compositiu. Ara, en els papier collé, les composicions i la pròpia forma dels objectes poden construir-se ràpidament amb uns pocs elements prefabricats i en les pintures contemporànies pot aconseguir un efecte similar utilitzant uns quants plans consistents o formes bàsiques pintades. El procés es converteix en una addició o combinació d'elements compositius que tot seguit juguen el seu paper en la plasmació de les formes tridimensionals i de l'espai circumdant. Els objectes pintats i, en última instància, tota la pintura, són més aviat construïts que analitzats o desmuntats. En aquest sentit, sí que és possible fer una distinció entre un enfocament analític i un altre sintètic en el cubisme de Picasso i Braque, malgrat que cap d'ells desenvolupés tan plenament com Gris un sistema de treball des de l'abstracció a la representació. Hi ha molt poques pintures sintètiques de Picasso i Braque en què no apareguin també fragments analítics. Braque sovint plantejava relacions especials entre plans de color que només subsegüentment adquirien una funció representacional. Picasso, per la seva banda,
sempre sembla partir d'una temàtica preconcebuda. En Braque sempre es manté un diàleg entre el motiu i l'espai en el qual s'enquadra. Per contra, Picasso estableix un acostament més manual, fins i tot més escultural, servint-se sovint d'elements inversemblants que trobava a mà i unificant-los o fusionant-los per formar vívides i fins i tot sorprenents imatges unitàries. La distinció entre una fase analítica del cubisme i una altra sintètica és, per tant, útil, sembla que es tingui en compte que els mètodes emprats pels tres principals pintors cubistes durant aquesta fase diferien considerablement. Si hi ha una nítida ruptura en l'obra de Picasso i Braque, aquesta va tenir lloc al 1912, després de la invenció del papier coler, mentre que el mateix Gris considerava que no havia aconseguit un tipus sintètic de pintura fins molt després. Segons les definicions del propi Gris que va fer de la pintura sintètica, les seves primeres realitzacions d'aquest tipus serien del 1918. Més tard, just abans de la seva mort, va afirmar que només recentment havia entrat en un període sintètic. Gris tenia motius per distingir diverses fases en el seu art, però si un intenta aplicar els seus criteris al cubisme en general, només aconseguirà accentuar les diferències entre el seu enfocament i el de Picasso i Braque. Kahnweiler afirma que és el 1914 i 1915 quan Gris dona els primers passos cap a un tipus de pintura més sintètica en la qual intenta plasmar la màxima quantitat d'informació amb els mínims mitjans. És a dir, és llavors quan crea sèries d'imatges universals i obertes en cadascuna de les quals se sintetitza tota l'experiència i coneixement que el pintor té del motiu. Això és una cosa que Picasso i Braque venien fent des del principi, o almenys des que van adoptar un punt de vista variable. Gris, per contra, primer disseccionava el motiu, examinava cadascuna de les seves parts des d'un angle diferent i llavors reconstruïa la imatge global a partir dels fragments. Ara bé, Kahnweiler tendeix a identificar el cubisme sintètic amb un enfocament conceptual. El cubisme de Picasso i Braque era conceptual des del principi, en el sentit que fins i tot quan se servien de models visuals, les seves pintures eren més plasmacions d'idees, categories o tipologies d'objectes que representacions d'exemples concrets. Per contra, els objectes en les pintures de Gris anteriors al 1914 semblen derivar de models particulars, o almenys fa la impressió, que tenen un equivalent exacte en el món material. Tot i que durant el 1914 i 1915 l'art de Gris es va fer més conceptual que el de Picasso i Braque, el seu enfocament seguia sent diferent i seguia evolucionant cap a una modalitat de pintura més matemàtica i precisa. Malgrat tot, l'experimentació amb el papier coler durant 1914 va condicionar el desenvolupament del seu art, de la mateixa manera que el papier coler va influir en la pintura de Picasso i Braque quan tots dos van començar a utilitzar-lo àmpliament després que Braque ho descobrís a la tardor del 1912. Anem a concretar ara el cubisme analític, 1909-1912. En aquesta etapa del cubisme se sotmetien els objectes a un procés de descomposició que establia ritmes dinàmics en l'estructura de l'obra. El motiu havia de ser reconstruït mentalment per l'espectador, ja que els objectes representats eren descrits mitjançant fragments, com si l'espectador els veiés des de diversos llocs alhora. S'experimentava amb la translació a una superfície bidimensional de la tela d'objectes tridimensionals, sense utilitzar la perspectiva tradicional, incorporant els diferents punts de vista d'acord amb el clima cultural del moment. La fàbrica a Horta d'Ebre o la bassa d'Horta contenien bàsicament elements geomètrics, quadrangles més o menys romboidals o trapezoidals i triangles, amb l'excepció de les esquematitzades fulles de palmera. El veritable protagonista són les transicions, que donen al conjunt un lloc d'ombres i brillantors que el fa viu i atractiu. L'exercici, que era fàcil amb l'arquitectura, perquè ja és geomètrica,
va ser traslladat al tema més difícil de la figura humana. Un retrat de Fernanda, pintat a Horta, converteix el seu rostre en una mena de muntatge d'estructures elementals separades per transicions molt accentuades. A poc, cadascuna de les partícules d'aquest tipus de muntatge anava agafant personalitat i això permetia donar alhora aspectes diferents d'un mateix volum, ja que no calia que lliguessin amb el volum veí. Així es va produir el fenomen que és realment analític. Extreure parts del conjunt per posar-les de relleu i poder arribar a superar la visió única tradicional fins a donar alhora coses que veiem i coses que sabem o que veuríem des d'un altre angle. Aquesta descomposició en la representació, ja sigui d'objectes o de figures humanes, té una forta empremta intel·lectual i d'aquí la dificultat de ser assimilat pel gran públic, ja que apel·la no al que és emocional, sinó el que és racional. Qualsevol indicador de sentimentalitat és apartat de la creació. La figura humana perd protagonisme i és rebaixada a la condició de mer objecte. La tela s'omple de formes en aparent desordre en un afany rupturista que deixa al receptor la funció d'ordenar en la seva ment el missatge donat per l'artista en una mena de deconstrucció avant la letra, ja que l'espectador esdevé el protagonista que ha de recompondre o reconèixer aquests objectes la majoria de la vida quotidiana en la seva ment. El color de les obres es redueix als ocres, marrons, grisos i blaus, ja que per a Picasso i Braque aquests tons eren els que més s'aproximaven al llenguatge de la raó. Aquesta gran complexitat donarà aspecte de trencaclosques a obres del 1910 com La noia amb mandolina, on veiem una part baixa de tres dimensions i una part alta totalment plana, i a la grisalla calidoscòpica i perdedora del retrat d'Ambroise Vollard, que no per perdedor deixa de ser d'una gran semblança amb el model. Aviat, tant Picasso com Braque van arribar a una espècie de trituració de l'anàlisi que diluïa tota idea de conjunt de l'objecte, encara que servia molt bé al conjunt del quadre. Concentrats en les qüestions estructurals, deixaven el color a segon pla i, de fet, treballaven en grisalles, sobretot a base de tons marrons, i ho feien de manera tan idèntica que, al 1911, l'acordionista de Picasso o el guitarrista de Braque són gairebé idèntics i gairebé abstractes. Entre 1906 i 1907, Picasso i Braque van aconseguir que la imitació de la naturalesa deixés de ser el tema prioritari de l'art. Els quadres van adquirir una realitat pròpia en la que deixaven de ser determinants la perspectiva central, les formes físiques realistes i el color natural del que és representat. Molts quadres incorporaven diverses perspectives percebudes pel pintor en contemplar l'objecte. Guillaume Apollinaire constatava: "El cubisme es distingeix de la pintura precedent per no ser un art de la imitació, sinó de la representació." Durant aquesta etapa, els motius de les obres de Picasso i de Braque no només es representaven simultàniament des de diverses perspectives, sinó que es descomponien en formes petites que acabaven convertint-se en una mena de mòbils d'un tot real. En el seu llibre Le dernier état de la peinture, Michel Puy escrivia: "Braque incorpora les teories més extremes que ell, al seu torn, porta al límit. Redueix l'univers a les línies geomètriques més senzilles en l'espai. Contempla el paisatge a través de la retorta d'un químic i ho fa com si en determinades ocasions estigués banyat de certa llum verda. El seu centre és com un mar compost per cristalls, els colors freds del qual s'estudiaran a diversos centenars de metres per sota de la superfície terrestre a la llum d'una làmpada de miner, per més que aquests centres tinguin una aura verdosa." En moltes obres d'aquest període predomina un to que no té cap relació amb el color real de l'objecte representat. El cromatisme passa a segon terme i subratlla la configuració formal del quadre. Les zones de clarobscurs diferenciats estan en funció de la representació de la plasticitat i, com succeeix amb les perspectives,
poden incorporar-se diverses fonts de llum. La lectura dels quadres pintats pels dos artistes durant el període del cubisme analític i, sobretot, des de l'estiu del 1911 fins a la fi de l'hivern, és especialment problemàtica. Tenim els següents exemples. Es va interpretar que Picasso havia captat perfectament la personalitat de Braque en un retrat de Braque que en realitat no és ni un retrat ni representa a Braque. O van situar en un cafè a l'acordionista descrit per Braque al portuguès, l'emigrant, quan la veritat és que es troba en el pont d'un vaixell amb el port com a fons. O podem citar els canvis de títol que ha experimentat la Natural Morta amb ampolla de licor del 1909. El 1951, quan el MoMA de Nova York va adquirir el quadre, aquest era conegut com Natura Morta amb Sifó, objecte que no hi apareix. El museu va canviar aquest títol pel de Natura Morta amb tub de pintura, fins que un visitant espanyol va fer veure que el pretès tub de pintura era en realitat una ampolla d'anís del mono. Passem ara a descriure el cubisme sintètic del 1913-1914. Si en l'etapa analítica o hermètica són Picasso i Braque els protagonistes d'aquest nou llenguatge, a partir del 1911 s'incorporen a ells nous artistes i, amb les seves exposicions, s'arriba a un públic més ampli, sense oblidar que el seu epicentre segueix sent París. Al 1912, Jan Metzinger i Albert Gleizes publiquen Del cubisme, una reflexió a la manera d'assaig en què sistematitzaven les característiques d'aquest nou moviment. Un any després, Apollinaire publica Meditacions estètiques als pintors cubistes. El cubisme sortia dels tallers i les galeries i passava a ser objecte d'estudi dels crítics, encara que fossin els mateixos integrants del moviment els que reflexionessin sobre aquesta línia artística. La radicalització de l'anàlisi havia portat a la pintura de Picasso i Braque a una evident monotonia, de resultats sempre similars. Entre tots dos van concebre la sortida. Va ser el cubisme sintètic que va prendre cos el 1912. Es va valorar fonamentalment l'ordenació intel·lectual de les obres, de manera que predominessin els equilibris compositius i l'estructuració formal. Des del punt de vista tècnic, és fonamental l'aplicació, des del 1912, dels collages. Bàsicament, consistia a agafar elements procedents de l'anàlisi dels objectes i amb ells construir lliurement un objecte nou, que ja no seria la imatge de res, sinó una realitat creada pel treball de l'artista. Per posar en relleu aquest caràcter de la nova pintura, per la qual l'objecte havia deixat de ser el punt de partida i s'havia convertit en el punt d'arribada, les composicions sintètiques sovint no omplien la totalitat de la tela, sinó que formaven una taca en el seu centre en forma ovalada, de vegades vertical, altres apaïsada. En general, el muntatge estava fet a partir de fragments d'objectes, plans, que permetien reconèixer-los. Els objectes utilitzats eren diversos, però no molts. La tauleta, l'ampolla, el sifó, els gots o copes, el diari, el violí, el contrabaix, la guitarra, la cafetera, la pipa, els daus, la partitura musical, les cartes, el tauler d'escacs, la fruitera, les coses que estaven al seu abast per posar sobre la taula i temes derivats del model FOB, com el balcó obert, la barana de ferro o el fons de mar o de núvols. S'afegien els temes que Braque, com a pintor de parets que havia estat, coneixia bé, com els sòcols, les sanefes, els empaperats i les imitacions de fusta o de marbre. S'hi va afegir Juan Gris, que va fer de teòric del cubisme sintètic amb idees com la que mostrava que si els impressionistes del sol en feien una taca vermella, els cubistes d'una taca vermella en feien un sol. El 1912 es va produir el costum d'introduir lletres en la pintura. Aviat, ni lletres, ni etiquetes d'ampolla, ni motius decoratius o sanefes ja no van ser pintats, sinó papers reals enganxats. Va ser el descobriment del collage. Es retorna al color, abandonant les paletes d'ocre i grisos per centrar-se en tota la gamma cromàtica.
Les formes no es presenten tan marcades des del punt de vista geomètric, arribant fins i tot a desdibuixar-se sense confondre's amb l'abstracció. Encara que hi ha preferència per les estructurades en angle, comencen a utilitzar-se també les línies corbes. Neixen obres amb un marcat intent de burlar l'ull de l'espectador utilitzant tècniques d'artificis o collage avantguardistes amb materials diversos, el que va propiciar un debat sobre el que és real enfront del que és inventat. En aquesta etapa, en entrar nous pintors i creadors, el moviment es va fer més heterogeni i més dinàmic en incorporar la particular visió de cada un dels artistes. Duchamp es va interessar per captar el moviment. Léger a mostrar la possible alienació humana a causa de l'avanç de les màquines. Picasso i Braque van col·laborar íntimament en cadascuna d'aquestes etapes. La finalitat era fer del quadre una forma objecte que tingués una realitat pròpia i una funció específica. A l'espectador se li volia ensenyar a considerar la forma com a part integrant de la realitat de l'objecte. Encara que Picasso accentuava els elements plàstics i Braque els cromàtics, podem enumerar els elements comuns amb l'objectiu de presentar un resum de les aportacions del cubisme. La no distinció entre la imatge i el fons, l'abolició de la successió dels plans en una profunditat il·lusòria. La descomposició dels objectes i de l'espai i la concepció de l'estructura com a procés d'agregació formal. La juxtaposició i superposició de diverses visions des de punts diferents amb la intenció de presentar els objectes no només com apareixen, sinó com són. En donar simultàniament en l'espai imatges que se succeeixen en el temps, es realitza una absoluta unitat espai-temporal. El mateix objecte pot aparèixer en diferents punts de l'espai i l'espai es desenvolupa al voltant de l'objecte i fins i tot dins i a través d'ell. Identificació de la llum amb els plans cromàtics resultants de la descomposició i integració dels objectes i de l'espai. Recerca de nous mitjans tècnics per a realitzar en el pla plàstic aquest espai-objecte. Per completar aquesta panoràmica de les etapes o fases del cubisme, és imprescindible fer referència al cubisme òrfic. Els quadres pintats per Robert Delaunay i Fernand Léger cap al 1911, van utilitzar d'una manera singular els principis constitutius del color, la llum i el dinamisme, donant lloc al fet que en diversos estudis es parlés d'un cubisme òrfic. Léger es va establir a La Ruche, Rusc, colònia d'artistes assentada a Montparnasse ja al 1908. Allà va coincidir amb Apollinaire, Robert Delaunay i molts altres, els quals es varen apropar a la galeria Can Wailer, on va conèixer l'obra de Picasso i de Braque. El nom de cubisme òrfic es deu a Apollinaire, qui va crear aquest terme al·ludint al mite d'Orfeu, en el qual la llum està a l'origen del món, com està també a l'origen dels quadres orfistes. La llum fa veure el color, i tots dos elements junts seran el tema principal de l'orfisme. Quan va encunyar aquesta denominació, Apollinaire es referia sobretot a la sèrie de finestres de Robert Delaunay, però juntament amb ell, l'altre gran representant de l'orfisme serà Sonia Terk, la seva dona, coneguda amb el nom de Sonia Delaunay. El 1907, Robert Delaunay descobreix el cubisme de Braque i Picasso i, a més, freqüenta altres artistes que es lligaran també al cubisme, com Metzinger o Léger. Apollinaire, en la seva obra Meditacions estètiques, els pintors cubistes, dona una espècie de nòmina de pintors cubistes a part de Picasso i Braque i entre ells destaca a Delaunay. Els Delaunay van reinterpretar el cubisme amb elements com la reintroducció del color en les seves obres, amb experimentacions i preocupacions que no estaven presents en les obres de Braque i Picasso. La importància del color estarà lligada en l'orfisme a l'interès de Robert per les obres de Seurat, així com els estudis que els Delaunay fan de la teoria dels contrastos simultanis de Chevreul. A més, aquest color estarà necessàriament lligat a la llum i a un cert dinamisme, que contrasta també amb l'estatisme del cubisme de Braque i Picasso. Aquest dinamisme se sol posar en paral·lel amb el de les obres futuristes i rayonistes. No obstant això,
cal anar amb compte amb els termes de dinamisme i simultaneïtat en emprar-los amb futuristes i orfistes. Doncs s'assemblen, però no es conceben de manera exactament igual. La simultaneïtat era entesa pels futuristes com un tret de la rapidesa de la vida moderna, com a representació del dinamisme, en un concepte hereu de les teories de l'impuls vital de Bergson. No obstant això, per als Delaunay, la simultaneïtat estava relacionada, sobretot, amb la teoria del contrast simultani de Chevreul, per la qual un color afecta a la percepció del color veí. Malgrat això, van ser acusats de plagi pel futurista Boccioni, que es considerava pare del concepte de simultaneïtat. En paraules de Robert Delaunay, el que busquen les obres orfistes és la idea d'una pintura que no tindrà tècnicament més que color, contrastos de color, però que es desenvolupen en el temps i es perceben simultàniament d'un sol cop. Així, a més, la composició feta a través dels colors donarà sensació de ritme. La pintora s'aparta de la disgregació de la forma dels cubistes i futuristes i sintetitza la trama de les finestres i el ritme de les formes circulars inventades per Robert Delaunay, arribant a una abstracció en la qual el color és tant forma com contingut. El que els interessa del color és el moviment, com a agent generador del nou espai de la pintura moderna, i per Sònia es val tant dels colors complementaris com dels contrastos de colors dissonants com el blau i el vermell. D'altra banda, Sònia Delaunay porta el cubisme a aspectes quotidians. Considerava que els colors sobrepassen les teories òptiques per expressar l'essència mateixa de molts aspectes de la vida i va ser aquesta idea la que la va portar a aplicar les seves creacions a àmbits diferents a les teles com la moda. El 1925 va presentar en l'exposició d'arts decoratives i industrials modernes la boutique simultanée amb el modista Jacques Haim.